Señoras y señores, familiares, amigos y conocidos de José María Morera, pues bien por estar aquí con nosotros. Si miran a su alrededor, si observan esta sala, debería decirles que todo esto que ven se debe a la dedicación de José María. Él está presente aquí en casi todo lo que nos rodea. Su esfuerzo y buen hacer nos permite hoy reunirnos en este edificio que se convirtió durante su secretariado en sede social del Consell Valencià de Cultura. Nos sentamos ahí en la puerta cuando no había todavía indicación de que nos iban a dejar el edificio, y nos sentamos y esperamos hasta que nos dieron el primer piso, después el segundo, etc. Era un gran director de escena, pero también magistral conductor de actores y de personas, y aquí nos dejó buenas muestras de ese saber hacer y comportarse. Echo mucho de menos a José María. Su ejemplo como persona y como profesional comprometido, su amistad, me acompañan cada día. Su muerte recuerda el recuerdo y la necesidad de su ejemplo. Creo que para muchos de ustedes también. Muchas gracias por su compañía. Don Jesús ya tiene la palabra. Senyores i senyors, el 25 d'agost de l'any passat es deixava José María Morera Buelti, una persona cabdal pel món del teatre i de la cultura. Malgrat que inicià els estudis de dret a la Universitat de l'Escorial, la seva voluntat i passió pel teatre el conduïren a dedicar-se, primer parcialment i després professionalment, a la direcció escènica. En uns primers moments al Teatre Universitari Valencià i posteriorment de la mà d'Armando Moreno a la direcció professional. En 1964 dirigís Diàlogos d'Herejía, de Gómez Arcos, on ja s'aprecia la seva inquietud per l'aire renovador i modernització de l'escena espanyola. Ell muntaria per primera vegada autors com Sart, Edward Albí, Frederic Dürrenmatt, Ionesco o Arnold Wesker. Obtingué el Premi Nacional de Direcció en 1969 per Rosas Rojas para mí i en 1973 per Los Secuestradores d'Altona. Però Morera no solament va introduir una nova forma i nous textos, també va ser un grandíssim generador d'actrius i d'actors. Avui en tenim una bona mostra entre els presents i adherits. La seva terra, però, també era una de les seues passions, i així tornar per dirigir la mostra de cinema del Mediterrani i per fer-se encàrrec després de la Direcció General de Cultura. El seu amor pel teatre el va portar a cedir el seu arxiu a una institució pública, com és l'Ajuntament de Dénia, i perquè s'aprofitara, tant allí com a Ondara, en el present i en el futur. Membre del Consell Valencià de Cultura, fou elegit unànimement com secretari de la institució, i la seva tasca ha estat referent de tots els que pertanyem o han pertangut a aquesta casa. Com deia el professor Grisolia, està present cada dia entre nosaltres, entre altres coses perquè l'edifici que ens acull és una obra seva. Per tot això, el ple del Consell Valencià de Cultura, en la sessió de desembre de l'any passat, aprovà fer un homenatge recordatori a una personalitat essencial en una institució en la que formaren part persones il·lustres com Berlanga, Gil Albert, el cardenal Tarancón, Joan Fuster, Andreu Alfaro, Xavier Cas, el pintor Lozano, Manolo Valdés, Enric Llobregat, Vicente Aguilera Cerny, Tomàs Llorenç i un llarg, etc. Homenatge que volíem fer extensiu a la gent que va treballar i conviure amb José María, i cal dir que la resposta ha estat positiva de forma espectacular. Així, per exemple, comptem amb la presència de destacades figures com Joaquín Kremel i Julià Torres, com Gemma Cuervo, com Carmen Portacelli, com Lola Cordón, com Ana María Barbany, com María Fernanda Docón, o també com Julián García Candau, Rodolf Finera, María Ángeles Fallos, Juan Alfonso Gil Albort, Eliseu Climent, Josep Palomero, i no és precís fer una llarga vista perquè a la vista està. Sí voldríem assenyalar que les adhesions, ja que per raons de treball o malaltia alguns no ha estat
no els ha estat possible assistir són nombrosíssimes. Núria Espert, Juan Diego, Juan Echanove, Imanol Arias, Concha Velasco, Verónica Forqué, Fernando, Natalia, Cayetana Guillem Cuervo, Felipe Garín, Isabel Ríos, Merche Banyuls, Manuel Muñoz Ibáñez i un llarguíssim, etc., que no ens caldrien molts fulls. Però em permetran que llegisca només a tall d'exemple 5 de les adhesions que s'han tramès. Paraules de José Sacristán. Mantendré por siempre vivo mi recuerdo, mi cariño, mi respeto, mi admiración y mi agradecimiento a José María Morera, tan gran hombre de teatro como persona, honrado en unirme a su homenaje. Paraules de María Luisa Merlo. Querido José María, fui tan feliz a tu lado. Yo sé que nadie en esta profesión me entendió como tú. Decías que era una auténtica cacahuera valenciana, sentada con mi puesto delante de mí, esperando a ver quién venía. Un día viniste tú a mi vida como director, amigo y paisano, y me hiciste muy feliz. No me gusta hablar de ti en pasado. Por lo tanto te digo, hola cariñet, te quiero, hasta la próxima siempre. Amor y luz valenciana para ti. Paraules de Cayetana Guillem Cuervo. Querido José María, gracias por llenar mi infancia de fantasía y ganas de comerme el mundo. Fuiste el primero en subirme a un escenario y me llenaste de amor al teatro el corazón de muchas niñas que crecían buscando su destino. Mi colegio, Santa María del Camino, pidió a mis padres que sugirieran un hombre que pudiera dirigir los textos que debíamos escuchar, que pusiera en pie pequeños espectáculos que cambiaran nuestras vidas. Y fue tu nombre el que se quedó durante años entre nosotras. Un colegio de niñas que aguardaba aquellas tardes de teatro que tú supiste regalarnos. Durante años elegiste con mimo a los autores, sus textos y dirigiste las funciones que nos iban a ayudar a reflexionar, a conformar ese espíritu crítico tan necesario. Y ahí estaba yo, tan pequeña y con los ojos como platos, feliz de que confiaras en mí para interpretar tus obras. Soñando a tu lado, recuerdo a Solita y Pilar, las tutoras, revoloteando entre tus ideas y entregadas a tu compromiso. Un soplo de emoción que abrazaba nuestra formación con mucho amor. Gracias por todo, por ayudarnos a entender tantas cosas. Allá donde vayas no dejes de enredar entre las nubes. Te quiero, Cayetana. Paraules de Josep María Pont. Quiero, mediante este escrito, sumarme al merecido homenaje a mi amigo y gran maestro Morera. Y quiero, como he hecho ya en otras ocasiones, reconocer públicamente a José María Morera como mi maestro y guía, así en el teatro como en la vida mismo. Tuve la suerte inmensa de coincidir con él en un momento temprano de mi oficio y aprender de él en cada ensayo, en cada función, en todas y cada una de las largas charlas que compartimos. Morera marcó profundamente mi camino de actor. Pero no solo eso, Morera fue también un gran amigo, ese amigo casi hermano el que acudes en momentos de incertidumbre. Siempre tuvo conmigo la palabra justa y el consejo oportuno. Si algo soy como actor, como director y aún como persona, a él se lo debo en gran parte. Recuerdo con emoción nuestro último encuentro. Fue en esta misma sede del Consell Valencià de Cultura la mañana del 24 de noviembre de 2006, cuando acudí a recibir la medalla de bronce de esta institución, un reconocimiento que propició y gestionó con ilusión el propio José María. Luego algún cruce breve de palabras por teléfono, alguna nota, alguna carta y nada más. Morena escogió el silencio discreto, el cariño a distancia, la lenta y callada despedida. Lo que no pudo evitar es que ese silencio escogido se transformara en cerrada ovación de aplausos cada vez que en alguno de quienes empezamos a su lado y de él aprendimos, mencionáramos su nombre o ensalzáramos su labor, fundamental en todos los ámbitos del teatro español. Para él, pues, mi homenaje, mi reconocimiento, mi agradecimiento sincero y ahora, tras el telón final, mi recuerdo emocionado. José María Pou. I per últim em permetran que llegisca les paraules de Fernando Guillem Cuervo. Estimado José María, no sabes cuánto siento no poder estar esta tarde a tu lado. Tú mejor que nadie conoces los rigores y obligaciones de nuestro trabajo
y digo tú mejor que nadie, porque recordándote me vuelven tus lecciones e impagable enseñanza, tu rigor, respeto, profundidad, tu gran y docta autoridad, tu empatía con la sensibilidad del actor y su alma. A través de ti y de esos seres que tanto adorabas y adoras, mis padres, Gema y Fernando, entendí la importancia, la seriedad, la responsabilidad de nuestro trabajo, del espejo social que representamos, de esa cadena de transmisión entre la realidad y la conciencia del espectador. A través de ti y tu gran respeto al arte y lo sensible, entendí que merecía la pena este oficio, en ocasiones tan duro. Eres mi padrino en la vida familiar, un gran padrino, pero sobre todo en lo profesional. Me otorgaste tu confianza al convertirme durante un año en mi plena bisoñez el ser tu ayudante de dirección, nada menos que en un montaje de Casa de Muñecas de Ibsen, y nada menos que con Amparo Baró y José María Pou al frente. Me cogiste de la mano y me regalaste todas esas herramientas de aprendizaje y me hiciste sentir que sí, que yo valía, que podía, que debía, que ese era mi camino y que nunca bajaste el nivel de compromiso, sensibilidad y exigencia. Te echo de menos, padrino, por partida doble. Agradezco mucho desde el corazón a los responsables del mismo este justo y necesario reconocimiento a tu persona, compromiso, arte y sensibilidad. Fuiste, eres y serás uno de los grandes, de los pioneros, de los valientes. Y pido disculpas a las autoridades, organizadores y mentores de este acto por no poder asistir. Me ha sido imposible por fechas de rodaje, imposibles de cambiar. Un afectuoso saludo a todas y todos los presentes y un beso de mi corazón para ti, allá donde estés, aunque imagino que estarás cerquita de este escenario, porque te gustan mucho los escenarios. Vibrabas, te apasionabas, te desesperabas y reías, gozabas con tus actores, con los textos, que cada sutileza y cada detalle, qué grande eres, padrino. Moltes gràcies, José María. Jo començo als 18 anys fent teatre en la universitat i després continuar tota la vida. Morera, la vocació teatral la que l'he de tindre des del dia que va néixer, perquè ell quan començava a parlar de la seva infància sempre parlava d'imatges, diguem-ne, molt teatrals o molt teatreres. Comentava, per exemple, quan van portar la Mare de Déu Desemparats en les visites aquelles que fem pels barris, com van arreglar els carrers. El que sí que és clar és que això se concreta quan entra en el Teatre Universitari de València, que ell se convertís en un dels directors referents del Teatre Universitari Valencià. Ja el primer dia me diuen, bueno, tu mos dius el que hi ha que fer. Vaig començar a muntar-ho tot. Por ahí entras, por ahí dices, esto lo dices aquí, esto no lo dices allá, esto te pones allá, esto... Y vaig començar. Morera me pareció que era un director que había inventado él. La dirección era un avanzado a su época, porque él desentrañaba los textos, los personajes, hacía eso que se llama ensayo de mesa, que no lo hacía nadie entonces. Jo encara recordo la vergonya que vaig passar el moment que vaig eixir al teatre principal. No sabeu el que vol dir, eixir a un escenari d'aquests, digues que dia la farsa de Míser Pere Patelén. Allà estava Martí Domínguez, el Raimon, érem tot actors. Tot aquell grup de universitat ens transformem tot en actors. Horrible, suposa, però bueno, com poc o molt ell ens educava. Un bon dia al Morera se li ocorreix muntar el misteri dels corpus de València. Allò no tinc clar que participaven, jo que sé, 70, 60, 100, no me'n recorde, una multitud. I el misteri del corpus va ser una fita en València. Agarraves una cosa indígena i a més va fer reviure de consciència molta gent de València. L'únic incident que va haver és que mos cridà l'arquebisbat perquè Adán s'abraçava massa a Eva i per tant això era obscè. Un dia vingué Armando Morenero, marit de Núria Espera, y de esto lo harías y enseñarías a la gente que trabaja conmigo
a trabajar bien y convencé a mon pare de que me dijera anar en ella. I ell entonces se'n va en la companyia de Núria Espert i Armando Moreno i començà a treballar en aquesta companyia, primer en Barcelona, després en Madrid, i allà s'introduïx en el món de teatre fins que comença a muntar obres que són molt destacades en Madrid i que, bueno, li donen 2 Premis Nacionals de Teatre. És de les poques persones que té 2 Premis Nacionals de Teatre. Volia fer teatre bo. En Madrid entonces había costum de fer teatre d'èxit, però no qualitat en el text. Jo feia molt bon text, molt bones interpretacions. Jo he vist muntatges de Morera que m'han agradat molt. Los secuestrados de Altona, per exemple, Casa de Nines. No les he vist, però he llegit molt sobre ells, el Rosas Rojas per a mi de Sino Casa, per exemple. Aleshores, jo, mirant tot el que Morera va produir, guiant-me per les coses de Morera que sí que he vist, crec que la trajectòria és important, és coherent i és molt valuosa. A mi el que més me va sorprendre és que li autoritzaren Rosas Rojas para mí, de O'Casey, que això la van fer María Luisa Merlo i Carlos Larrañaga. I és una obra que, a més, n'hi havia música. Y cantaban en el escenario: pronto te libraremos del hambre y la miseria, unido todo el pueblo, el gran proletariado, haremos una ciudad más bella, no sé qué, y más libre. Bueno, això chocaba molt en aquella època, perquè, clar, era una especie de mítin. ¿Sabes que nos meneaban todos los días? Una vez los de derechas y otro día los de izquierdas. Los de derechas nos meneaban cuando había un momento que hacíamos la huelga. Y los de izquierdas porque la Virgen, él la hizo como hacen con la Mare de Hueta, que la llevan de un lado para otro. Bueno, pues que estaba demasiado glorificada la Virgen y entonces nos pitaban los de izquierdas. O sea que lo pasábamos bomba porque estaba el público vivo. Hacíamos vibrar al público con esa obra y eso fue, todavía no había muerto Franco, por lo tanto tuvimos 32 cortes de censura. Creiem un teatre que tenia un discurs ideològic. Jo sempre dic que en el teatre la ideologia ho és tot. A vegades la gent associa la ideologia a un partit polític concret i això no té res a veure. La ideologia és l'òptica amb la que tu veus com ha de ser la vida o com és, o el que tu vas explicant, o la lectura que tu fas de les coses. Jo crec que Morera tenia una lectura de les coses molt concreta, molt compromesa, feia un teatre molt compromès, apostava per un teatre d'aquesta mena. Va ser un home importantíssim, sobretot pel País Valencià, clar. Daba gloria escucharle, daba gloria abrir. ¿Qué estás leyendo? Estructuralismo. ¡Uy, qué bien, maravilloso! Cuando todavía nadie estaba leyendo estructuralismo. Era una persona muy pacífica, bondadosa y muy buen director exquisito, digamos, ¿no? Quan es parla d'aquell famós llibre de Tomàs de Quincy, que es titula El asesinato como una de las bellas artes, doncs jo faria un paral·lelisme i crec que es pot parlar de Josep Maria Morera, que va crear la direcció com una de les belles artes. Ell sempre ens deia, quan dirigia, que no se vea el cañamazo, que no es noti, que després que tot sembli que us surt de dins, que no hi ha res assajat, que no està res preparat, que no t'has estudiat el text, que el text surti perquè sí. I a mi m'ha ensenyat molt el Josep María, molt, molt. Te dejaba volar, te dejaba correr y después de trabajar un par de días en ese volar tuyo venía la definición de cómo eso que yo había propuesto como comienzo de trabajo que podía adecuarse a lo que él quería. Yo 1000 años que viviese, 1000 años le estaría profundamente agradecido. Él fue el que me dio la primera gran oportunidad y que luego no solamente confió en mí profesionalmente, sino que como amigo y compañero atendió y resolvió muchas de mis necesidades, y gozar de su amistad para mí ha sido un lujo. Fue la primera persona en el mundo del teatro que se interesó por mí. Yo desde luego, poca cosa soy, pero lo poco que soy, desde luego, es por él. La carrera de un autor de teatre és molt llarga. Has de fer moltes coses i al final resulta que el que queda és res.
que eres fulanet, y ya está. Y luego era Morera, ya está. Morera, y ya está. Hola a tothom. Bueno, jo no vaig tenir el gust de conèixer-lo personalment, però sí que crec que puc dir unes coses d'ell com a persona de teatre i com a ell com a mestre. Jo crec que ell va ser una persona dedicada al teatre durant tota la seva vida i això significa dedicació, passió, rigor, sacrifici, generositat, compromís, treball i transmissió de valors. Aquests són valors que avui realment en la societat en la que vivim compten molt poquet, no? Perquè tot va molt ràpid i ningú s'atura a res. Precisament estem parlant d'una humanitat que està en veritable perill de moltes coses, d'extinció com a ésser humà, i que precisament la cultura és l'única cosa que la pot salvar, però sobretot el teatre, perquè el teatre té la possibilitat de que la gent, quan tria anar al teatre, el que fa és entrar, compartir amb la gent, amb la comunitat lliurement aquell moment i escoltar. I en l'escolta un s'atura, i en el moment en què s'atura un sap i és capaç de saber que encara pot actuar i que pot reaccionar. Per tant, jo crec que el teatre és veritablement revolucionari avui dia. Jo crec que Morera, a més, va treballar, és molt maco el que diu Morera i ja està, no? Li diu que queda fulanet, a mi això m'ha agradat moltíssim, fulanet, o sigui, res, l'important és tot el que vas deixant als que venen després en aquest món. I Morera, per exemple, va treballar en una època fosca, en l'època fosca, bàsicament. Nosaltres vivim en un país on la cultura no ha estat mai massa valorada i tots els que estem aquí, que vivim de la cultura, sabem el que costa i el poc que se'ns ajuda i el poc valor que té realment a la nostra societat i l'esforç que costa fer-la. I si això passa amb democràcia, imagineu el que passava en l'època de l'Espanya negra, no? I ell treballava, va ser capaç de fer aquesta casa i va ser capaç de fer tot el que feia. Sempre ha fet títols importants ideològicament i com dic en aquest moment que parlava en aquest moment, en aquest vídeo, ideològicament no vol dir un partit o d'un altre, vol dir canviant relats, vol dir intervenint en l'òptica de les coses, vol dir parlant de les persones humanes i de la nostra condició des d'un lloc, i de les nostres condicions des d'un lloc que no sigui tòpic, que trenqui el que se suposa que és, i jo com a dona puc dir que això és importantíssim, a més. Ell va fer els físics, per exemple, que parlava d'uns que semblava que estaven bojos i que després eren uns físics i que havien inventat una sèrie de coses i que resulta que la boja era l'altra, la que semblava que era la metgessa dels bojos i que parlava de la ciència i de l'ús de la ciència i, com diria Brecht, l'ús de la ciència ha de ser, com sempre, per aliviar les penúries de la humanitat i de l'existència humana, perquè si no, com deia ell, els crits d'alegria davant d'un descobriment per part dels científics trobaran com a eco un crit universal d'horror, com va passar amb la bomba atòmica, amb la bomba d'Hiroshima, i per això ell va dir això en aquell moment. Va fer ja en democràcia la Casa de Nines, però bueno, la Casa de Nines, imagineu, és una obra d'Ibsen que tots sabem de què parla de com tracta Helmer a la Nora, a la que l'estima amb deliri, com si fos un animalet de companyia, i donat lo qual ella marxa de casa deixant la família, els fills, etc., que per una dona és molt dur, però ella ho fa aquest cop de porta, i ell fa aquest text també. Fins i tot fa al Liceu, a l'any 74, em sembla, una obra de la Matilde Salvador, el qual també és molt, que suposo que seria estrena mundial i que és una cosa absolutament revolucionària. És a dir, que el Morera sempre obria ments, sempre obria la possibilitat
de crear des d'un altre lloc. I jo crec que això és el més important de tot. Vivim en un moment difícil en aquest sentit, però per altra banda la gent té interès també de fer les coses. Parlem de noves audiències, però hem d'anar-les a buscar d'una manera, fora de les habituals també, però també hem de mantenir les habituals, hem de saber obrir, tenir diversitat tal com és la nostra societat, tenir paritat tal com és la nostra societat. Jo crec que Morera en aquest sentit era un pioner, perquè era un home, ja sabeu, no? Morera ja està, fulanet, i vull dir, els valors estaven en un altre lloc. I a més, com que és valencià, jo també, encara que tingui un accent una miqueta més barceloní, perquè porto tota la meva vida allà i ja se m'escapa, ja no puc. Ara si passés 3 dies em canviaria, però ara encara no he passat 3 dies, amb la qual però el que vull dir és que el que li devem amb ell és una manera de fer teatre, això sempre és revolucionari, i els que fem teatre ho sabem, sempre és revolucionari, i perquè trenca els tòpics, perquè trenca la manera d'una manera oficial de veure la vida que sabem que té poc a veure amb la realitat, sovint, i per tant crec que jo com a persona que no el vaig conèixer personalment i com a persona del segle XXI crec que tenir mestres és molt important, que si no coneixem el passat no anem enlloc, que hem de reconèixer el passat i que l'espíritu fundacional ja sabem que no serveix per res, amb la qual l'adanisme és molt avorrit i és mentida. Jo crec que gràcies a Morera estem com estem avui i jo li vull agrair sense conèixer personalment la seva existència i la seva concepció del teatre. Jo voldria de moment aportar 2 adhesions més. Una, la del jutge del penal 14 de Barcelona, perquè va ser José María el primer home que el va tindre en braços. El pare, que era jo, estava malalt en casa i no vaig poder assistir al part de la meva dona. I l'adhesió també d'Arantxa, la meva filla, que la va padrinar José María i per això mai en casa sempre el recordem i mai l'oblidarem. Y comença lo que volia dir. Cuando muera no me dediquéis necrológicas porque serán todas laudatorias y no podré leerlas. Seria probablement un pensament de José María, però cal dir en aquest moment que va tindre la sort de comprovar durant la seva vida el fet de que abans de les necrològiques laudatòries va gaudir del reconeixement professional, el voler de qui el coneguérem i tot l'apreci i admiració que es pot somniar. En el seu cas no va necessitar els somnis de grandea. Ell va ser en la seva activitat gegant en la condició humana. Josep Maria va ser benvolgut perquè ho mereixia i va ser gran perquè en el teatre va deixar això que es diu ratlles fetes. Quan en Madrid es disfrutava del cafè teatro, aquelles funcions de locals on es compartia l'aperitiu, el sopar o la copa, en llocs que per la vesprada eren boats per al ball dels estudiants i les seues nòvies, ell ja havia enllestit d'aquell invent la primera pedra. Si mal no recorde, en el vell Cafè Làuria va fer les primeres presentacions d'obres curtes que servien per a cridar l'atenció respecte de la importància de l'espectacle. Després, en Madrid, quan el teatre era l'excepció en Buero Vallejo, perquè tots eren cartells d'Alfonso Paso, Morera va portar un teatre progressista, obres que trencaven. El règim fomentava obres amables i, en tot cas, comèdies per a la grandiloqüència d'actors com Rafael Rivelles, que tot ho dien molt bé. El règim deixava alguna porta oberta, però el círculo de tiza caucasiano l'acabaren per tancar en el María Guerrero. En teatre, quasi perifèric, estrenava Lauro Olmo La camisa, però entrar en el cercle del teatre del centre era problema greu. I més encara si Morera s'atrevia a estrenar aquella funció d'Agustín Gómez Arcos que no va tindre gran notorietat perquè els diaris la van qualificar d'anticatòlica i definicions similars. L'aventura de Morera va arribar a terme tan esperpèntic que per no tancar el teatre per la manca del primer actor, Julián Mateos, detengut en els camerins per la policia, va tindre José María l'atreviment d'eixir a escena i fer el paper de l'actor principal. Era en Diálogos de la herejía. El teatre del nostre amic va comptar en l'aplaudiment dels espectadors en obres com Rosas Rojas para mí, que era un càntic per la llibertat, allò que en l'Espanya de Franco era sempre paraula subversiva.
Han passat els anys i encara recordo les estrofes del que se cantava a l'escenari. Era com anar a una manifestació. Bella ciudad, nosotros haremos trabajando la alegría escarlata de los nuevos senderos. Te libraremos pronto del hambre y la miseria, unido todo el pueblo, el gran proletariado, una ciudad más libre nosotros lograremos. Y después el coro decía, dimbitumba, dimbitumba. Obres com aquesta i Los secuestrados de Altona foren vistes quasi com a peregrinació. Independentment de les opinions dels crítics de l'època, el públic feia de portaveu i la notícia arribava a tots els àmbits universitaris i intel·lectuals. Morera no era un director comercial, no buscava l'èxit del teatre que comptava en l'aplaudiment dels sectors oficials, no competia per figurar en la orla, en els reconeixements públics, en tindre espai en els telediaris. No obstant, va acabar rebent els títols més emblemàtics del seu ofici. Va ser guardonat amb el Premi Nacional a Millor Direcció Teatral en 1969 i 1973 i, a més, va rebre els Premis de la Crítica de Barcelona i Madrid en 1966 i 1981, respectivament. Probablement li va fer més il·lusió el Premi de la Generalitat al Mèrit Cultural en 2015. De Morera cal recordar que en els anys en què les obres d'autors estrangers estaven en les estanteries plenes de taranyines, perquè era un gran risc estrenar-les, va donar passos endavant. A més de col·laborar amb Alfonso Sastre, un perseguit, va portar als nostres escenaris funcions com Los físicos de Doran Matt, El amante complaciente de Graham Greene o la citada ja Casa de muñecas de Ibsen. Tal vegada en la seva biografia no es pot oblidar el fet de que amb Matilde Salvador, l'autora de la música, va representar al Liceu barceloní l'òpera Vinatea. Honorar a Vinatea, l'heroi que va impedir que el rei Alfons IV repartira el regne en el seu fill, el que significava contrafur, va ser una de les darreres actuacions fonamentals de José María. Però un heroi com a Vinatera, res millor que un heroi de la cultura com és el nostre honorat. Que pegaetes les tinc, les fulles. Mai l'oblidarem. De tant en tant li dedicarem alguna necrològica encara que no la pugui llegir. I serà sempre d'homenatge i coral admiració. Moltes gràcies. Esperemos que pare un poco esto, ¿verdad? Bueno, son las molestias que se han tomado muchos de ustedes para estar hoy aquí y por eso les agradezco su presencia. Si les parece, ahora pasaremos al jardín a tomar un aperitivo y sobre todo para brindar por el recuerdo de José María. Muchas gracias. Se levanta el